si no querrías que te mirara así no haberte puesto ese escote. Amb faldilla estaries més mona. Segur que ets feminista. Crec que no seràs capaç. Hauries de ser més femenina. Aquesta feina és per homes. Ets massa forta per ser una noia. No et preocupis si els nens et peguen, és perquè els hi agrades. Però on vas així? A una classe o a una discoteca? Les nenes no criden, callen. Condueix malament, segur que és dona. Així vestida sembles una monja. Què passa, tens les regles? I per quan el dia de l'home? Corre, lluites i plores com una nena. Es que ya ni se aceptan piropos. El feminisme és una moda. Però com vols casar-te si no saps ni cuinar? Jo sóc feminista, ajudo a casa. Ets una histèrica. Jo no sóc ni masclista ni feminista. Jo crec en la igualtat. Aquí vestir país és una puta. No te hagas la difícil. No siguis tan bruta jugant. Sembles un nen. En sèrio? T'agraden els videojocs? Però si ets una nena! Ets molt divertida per ser dona. Ahora todo es machismo. No se puede hacer ni un chiste. L'altre dia van violar una nena. Segur que era per com anava vestida. D'on havies de ser? Vas molt curta. No tienes novio i ja. No tienes novio. Aquests són uns exemples de comentaris que aguantem diàriament. Els aguantem a la feina, al carrer i a casa. Els sembla greu, deixem d'estar callades. El CAT ens afecta a tots. La lluita no només ha de ser de les oprimides, la lluita també ha de ser de vosaltres. Aprofiteu els privilegis per aliar-nos amb nosaltres i lluitar tots junts, ara més que mai. Així que avui no és l'únic dia que ens hem de reivindicar. Això és una lluita constant, dia a dia. Stop masclisme.